Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui la universitat és la protagonista del programa. A punt de tancar el primer trimestre del curs acadèmic 2020-2021, valorarem com han anat aquests primers mesos, aquest primer tram del curs i quines expectatives de futur n'hi ha. La convidada del Tarragona 100% aquest dilluns és Maria José Figueras, la rectora de la Universitat Rovira i Virgili. Senyora Figueras, molt bon dia. Molt bon dia a tots. Benvinguda al Tarragona 100% per parlar d'entrada de com ha anat aquest primer tram del curs 2020-2021, tan especial, amb tot l'impacte de la pandèmia, amb la virtualitat de totes les classes de teoria i només presencialitat en les classes pràctiques. Una primera valoració? Jo crec que bé, positiva. Positiva perquè normalment m'adeixes pel número de queixes que t'arriben, no? I la veritat és que pràcticament jo no he rebut encara queixes que pugui dir que no ha anat bé. Per tant, estic molt contenta perquè vol dir que tot evoluciona correctament. I preveuen algun canvi després de les festes de Nadal? O tot seguirà igual? Nosaltres tenim l'esperança, crec, totes les universitats presencials, de que podrem tornar a una presencialitat en algun moment, no? I per tant, nosaltres depenem molt del que ens digui sanitat. Sanitat a l'hora de preveure com es podrien anar fent com desescalades, no ens ha previst com a gens més enllà del que serien, pues, el que ja fem, les cases pràctiques, els exàmens presencials, que són les coses que ens va autoritzar des del moment zero. Però nosaltres voldríem arribar almenys a un 30%, si pogués ser, de presencialitat, en especial per alumnes de primer, perquè entenem que necessiten sentir-se que formen part d'una institució, cosa que pràcticament no han pogut practicar. No? És a dir, que en funció de com vagi la pandèmia, podria, durant el segon quadrimestre del curs, es podria establir alguna mesura més flexible per augmentar la presencialitat. Nosaltres, teòricament, el que ja vam és preparar un procediment o una estratègia que ens permetés anar de més a menys i de menys a més. I, per tant, doncs, seria posar-la en pràctica en el moment en el que se'ns autoritzés. Han vingut, però, rectora, coses per quedar-se definitivament a la universitat? És a dir, la Covid-19, la pandèmia, ha suposat uns canvis que vostè i el conjunt dels rectors de les universitats catalanes consideren que es quedaran definitivament? Jo crec que sí, que hi han hagut coses, perquè de fet han posat en evidència que podíem fer coses d'una manera diferent, no? Per exemple, que podem fer reunions massives sense tenir que estar presents tots, que podem donar classes excepcionals, diguem-ne, a distància. Per tant, un professor que pot tenir o que pot traslladar-se fora o tenir un permís especial pot donar la classe des de qualsevol país amb el que estigui en aquell moment, si vol, vull dir que hi pot, per cobrir. És dir, que jo crec que aquestes són les coses positives, i sobretot la possibilitat de fer màsters que només feien presencialment. Aquest any ens hem habilitat 11 a distància, per tant vol dir que som capaços de treure persones de l'estranger, i això ajudarà també potser que hi hagi més gent que estudiï, no? Perquè podrà, diguem-ne, estudiar a distància sense tenir que desplaçar-se. Parlant de la gent que estudia, quin nombre d'alumnes matriculats tenim aquest any? Hi ha hagut alguna variació destacada respecte a cursos anteriors? Hi ha hagut, per exemple, un descens, potser per l'impacte de la crisi econòmica que arrossega precisament la crisi sanitària? Pues, curiosament, de tots els rectors i tothom preveia que teníem una davallada d'estudiants. Pues, ha sigut el contrari, però això no ha sigut per l'efecte del Covid ni d'alguna manera, ha sigut per l'efecte del creixement demogràfic. Ja ho sabeu que hi ha aquestes com onades, doncs ara els estudiants que van fer la selectivitat van ser un número més elevat que els que les havien fet fins l'any passat. I de fet hem tingut un increment d'un 3,4% d'estudiants de forma global més a la universitat. Ha augmentat també el 12% els màsters, els estudiants de màster, i un 7% l'ingrés a primers, no? Vull dir que... I li sorprenen aquestes dades? Bueno, no ens sorprèn, considerant el que teníem... Primer, sense haver pensat en aquesta onada i sense haver vist el que passava a selectivitat, potser vam dir, anirem a menys. Què és el que ha anat a menys? Tots aquells estudiants estrangers que teníem. Això sí que ha sigut una pèrdua molt important. És a dir, el número d'estudiants xinesos que teníem al nostre campus, els números d'estudiants que teníem, aproximadament un 40% d'estudiants estrangers amb alguns màsters, això ha sigut una davallada
treballada, molt important. I els màsters propis, aquells que ens encarregaven les empreses i tal, aquests han tingut una davallada d'un 40%. Aquests sí que ens preocupen, perquè amb alguns es van anar posposant, aquest és un tipus d'ensenyament molt tu a tu, de l'expert que ve, i llavors aquests han baixat molt i aquí doncs, sí que realment ho hem notat. Ja que parlava de la mobilitat, no? Dels estrangers que venen aquí o dels estudiants d'aquí que estudien, dels alumnes d'aquí que estudien fora, suposo que d'això també hi ha hagut un descens generalitzat, brutal. Molt, molt. Un 66% dels estudiants Erasmus que venien aquí. 66%. Els hem perdut. Els hem perdut. I un 30%. I dels d'aquí que marxen? Un 30%. Doncs no és gaire, no? Potser. Bueno, no ho sé. Això dic que encara hi ha molts joves que tenen ganes de marxar fora, malgrat la crisi sanitària. Sí, no, jo crec que sí, però això forma part de que són intrèpids i està molt bé que ho siguin, no? Però bueno, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. El tema de la mobilitat creu que sí que ha vingut en part per quedar-se? És a dir, que hi haurà un descens de la mobilitat a nivell mundial i, per tant, també entre universitats en relació a la situació que teníem abans del 2019? Potser, diguem-ne, jo crec que la mobilitat existirà si recuperem una mica la capacitat de viatjar, però hi haurà, s'obriran portes a que hi hagi gent que pugui tenir vivències internacionals sense tenir que sortir de casa. És a dir, que el que diem ara internationalization at home, des de casa jo faig un tour, puc relacionar-me amb un pare estudiant meu d'una altra universitat que convic amb ell, però telemàticament, d'alguna manera, des del dematí fins a la tarda, que anem a classe junts, que dinem junts, que m'ensenya les seves coses culturals, jo l'ensenyo, jo li faig un tour virtual per Tarragona, ell me'l fa per Roma. Vull dir, això és una cosa que jo crec que s'està preveient com una fórmula que ajudarà persones, potser amb menys recursos, a que puguin realment fer aquesta experiència internacional també, sense bellugar-se de casa. Abans ens comentava que hi ha hagut en general un augment del 3,4% dels alumnes matriculats respecte al curs anterior. Sí. Però pensant en el futur i tenint en compte l'impacte de la crisi econòmica que va per llarg i segurament també suposa un augment de les desigualtats. Temen els rectors de les universitats que això sigui una cosa puntual i que hi hagi una davallada a partir del curs vinent i fins i tot relacionat amb el que hi hagi un risc més gran de bretxa entre joves estudiants que puguin estudiar i els que no puguin accedir a la universitat? Bueno, jo crec que potser no tant com podem preveure, perquè aquest pic que hem vist de la natalitat jo crec que no es manté només un any, sinó que ha sigut un període, és a dir, no ha sigut un any puntual, però a més dius que s'han habilitat moltes accions una mica perquè no hi hagi aquesta bretxa, no? S'han disminuït el 30% les taxes, per tant, això juga a favor dels graus i dels màsters, que ara comencen a ser almenys una mica més competitius que amb el reste d'Espanya, que ja sabeu que teníem preus més elevats i que les comunitats autònomes no tothom paga el mateix per anar a la universitat, cosa que jo crec que tenia que ser idèntic. I l'altre aspecte també que tenim és que també hem fet accions de flexibilitat. Nosaltres, per exemple, una cosa que hem notat, hem donat flexibilitats de pagament, i el pagament fraccionat ha augmentat un 40%. És a dir, els estudiants ens han demanat aquest pagament fraccionat. Hem tret també els recàrrecs si algú s'enredaria amb el seu pagament per qüestió de la Covid. No té que pagar un recàrrec per haver-se posposat amb el pagament. Ho hem portat als límits. També les segones matrícules quan suspens una assignatura. Ho hem estat, diguem-ne, reduint tot per posar menys pegues econòmiques a poder continuar. No? Ja sé que és massa aviat, però de cara al curs vinent vostè seria partidari encara d'una reducció, una nova reducció de les taxes universitàries? Evidentment. Jo crec que les taxes universitàries tindrien que anar, i això t'ho dic potser en detriment de les universitats, d'alguna manera, perquè, clar, el pressupost que tenia la Generalitat l'ha destinat aquest any a dues coses. Reducció de les taxes i, per un altre cantó, increments salarials, que eren compromisos que tenien els governs que els havien pactat i tal. I a la universitat com a tal no hem tingut ni un, diguem-ne, ni un duro, ni un euro per poder fer polítiques pròpies, no? Ens n'alegrem, però nosaltres ja havíem invertit des del 2012-13 5 milions d'euros com a Universitat Rovira i Virgili en reduir les taxes dels màsters no professionalitzadors, perquè en aquell moment, quan es va fer aquest augment de taxes, va sortir una norma que deia, si ho autoritza el Consell Social, les universitats podran reduir, però això ens ha significat 700.000 euros aquest curs acadèmic. I a l'hora de compensar-se, només s'ha compensat a les universitats que
les tenien elevades i no les havien rebaixat. A nosaltres, aquests 700.000 euros, que com que els posaven sobre la taula sempre, no ens ha premiat d'alguna manera per haver contribuït a ajudar el govern a minimitzar l'impacte sobre les famílies del cost que tenien les matrícules de màster, per exemple. No? Ara torno a l'economia, ara li tornaré a preguntar per la salut econòmica, la bona salut o no econòmica de la universitat, però ja que hem parlat d'alumnes, permeti'm també preguntar-li aleshores per l'oferta acadèmica. Aquest any ha augmentat, ha disminuït, s'ha mantingut l'oferta de graus i de màsters? No, nosaltres seguim augmentant sempre malgrat, les ofertes. Malgrat el context de pandèmia, ha augmentat l'oferta. Sí, ha augmentat l'oferta i us ho diré. Ha augmentat l'oferta primer perquè la Generalitat ens va demanar a totes les universitats que admetéssim a més alumnes, els mateixos ensenyaments que ja teníem. Però ja ho sabeu també que nosaltres sempre estem en un procés de contínua millora. A la que hem vist que potser un grau no funciona i que no té demanda, sempre intentem potser muntar-lo com un doble grau amb un altre o un doble ensenyament que són més atractius per veure si realment arribem a treure estudiants que els vulguin fer. No? Per tant, nosaltres sempre hi estem en contínua renovació. I ara li pregunto pel professorat, perquè prop del 60%, segons dades oficials, no, del professorat és associat. Em sembla que és la universitat catalana amb més professors associats, de tot el país. Hi ha alguna política, alguna mesura a mig o llarg termini per revertir aquesta situació? Bueno, aquesta és curiós perquè és la pregunta que tothom ens fa del milió, aquesta, no? I no té resposta. No, el problema és que arreglar aquesta situació significa X diners. Jo, quan vaig entrar com a rectora, vaig dir, home, potser els associats que són doctors els podien pagar inclús una mica més i tal. Pues són diners que no tenim en caixa. Quan comences a fer els números, i clar, això no és algo que nosaltres puguem fer perquè no tenim els diners. De fet, aquest any, que ja me'n vaig, si vols, cap a l'economia, per poder preveure el pressupost del 2021 i que fos equilibrat, hem tingut que fer una rebaixa lineal d'un 15% en totes les partides. Hem tingut que rebaixar partides de forma considerable. I llavors això és que nosaltres tenim un pressupost congelat, diguem-ne, des del 2010. Des del 2010 fins ara, les universitats catalanes hem perdut a l'ordre d'uns 300 milions d'euros. I això no és una tonteria. I llavors, clar, cada any sobre aquest mateix pressupost li anem gravant més iniciatives, més coses, el relleu generacional des del 2017 que tenim el pressupost prorrogat, no, ningú ens compensa l'envelliment i les cotitzacions a la Seguretat Social, ni per exemple tot el que signifiquen millores de matrícula com les reduccions de família numerosa, tots aquests aspectes no se'ns compensen. La diferència del que paga el Ministeri de Madrid a un estudiant per la seva beca, hi ha un diferencial que tampoc ens el paga. I tot això se'ns ho va menjar en el nostre propi pressupost i fa un moment que això s'arribés a aturar. Ja anem, és una pena, perquè ja havíem avisat que les universitats abans d'aquesta nova crisi estàvem al moll d'os, i ara seguim estant al moll d'os amb una crisi a sobre. És a dir, que no hem arribat a poder tenir cap moment una compensació que ens ajudi. Quin pressupost tenen previst per aquest 2021? Per aquest 2021 tenim un pressupost de 109 milions d'euros, però ja us dic, d'aquest nosaltres no cobrim els, diguem-ne, la subvenció de la Generalitat té un diferencial que no ens permet ni cobrir les nostres pròpies nòmines, no? Llavors, què voldríem nosaltres més que no tenir tants associats? Volíem tenir moltes places de gent a temps complet, perquè ens fan molta falta, moltíssima falta. Però primer, no ens deixa la Generalitat ni augmentar el número de contractes, bueno, això és ni la Generalitat ni el govern. Encara estem amb la tassa de reposició. Tant se jubilen, tant es pots treure. Per tant, no ens deixen, i quan ens els deixen, també depenem de que no ens ha augmentat el capítol 1. Per tant, els salaris han anat augmentant d'alguna manera, perquè la gent, els contractes ara són contractes laborals que cotitzen a la Seguretat Social i que substitueixen a funcionaris que abans no cotitzaven a la Seguretat Social. Per tant, aquí ja hi ha una diferència. Cada vegada que entra una persona nova costa més a la institució que el que costava pràcticament el que se n'anava, perquè a més tenim aquest envelliment on hi ha triennis, sexennis, tot això que no ho paga ningú, i tot s'ha de carregar sobre el mateix pressupost. I estem realment al punt molt, molt crític, i la societat ha de ser conscient de que hem sigut molt... És a dir, jo sempre m'aqueixo de dir, nosaltres com a institució pública teníem que donar model de compliment de l'objectiu de desenvolupament sostenible, treball digne, però realment
el govern ens obliga a tenir un treball indigne, perquè ni ens dona els recursos per tenir-los al nivell que mereixerien inclús molts d'aquests associats. No? I però a partir d'aquesta situació crítica, com vostè mateix defineix, les universitats catalanes, en fi, què li demanen al govern? Li demanem que ens retorni 300 milions d'euros que teníem el 2010. Però clar, què ens diu el govern? Que en el cas de la Universitat Rovira i Virgili, quants milions calculen que serien? Això serien d'aproximadament, jo crec que uns 15, 20... Entre 15 i 20 milions? Sí, sí, sí. Que ha perdut la universitat en una dècada? Sí. I la resposta del govern és que no hi ha diners? La resposta del govern és que no hi ha diners. La resposta del govern és que, clar, aquests ja han donat resposta a coses que nosaltres també havíem recolzat, com la rebaixa de les matrícules, que l'havíem recolzat les universitats, i els increments salarials que venen de fora. Però és igual, això és diner que entra per caixa i surt una altra vegada. No et permet fer cap mena de política pròpia, ni tampoc et permet invertir en edificis, fer renovacions, tot el que necessitem. Clar, ara li anem a preguntar, que amb aquest panorama que ens explica, tots aquells projectes dels quals fa uns anys en parlàvem, no?, de millores i d'ampliacions als campus, per exemple, a Catalunya o Ses Salades, d'això ara ni parlar-ne? Bueno, tenim una reserva de crèdit amb la que volem fer tot el que pogués ser possible a la Facultat d'Educació i Psicologia, però que siguin, que vagin sortint renovacions, restauracions parcials, per no embarcar-nos en una gran obra que no sabem com... Perquè no sabrem ningú de nosaltres l'impacte econòmic que té aquesta crisi encara. Ens enfonsarà encara més amb la misèria? Ens demanaran que ens estrenyim més el cinturon del que ja el portem estret? Vull dir, la universitat ja no pot més. La universitat no pot més. Entenc de les seves paraules, no? No pot més, no pot més, i el nostre professorat està al límit. I volem seguir fent coses noves pel bé de la societat, però estem totalment limitats per aquesta manca de pressupost. Mm-hmm. En aquest context que ens explica, que ens defineix, per exemple, el tema de la recerca, li plantejo, per exemple, han hagut de disminuir els grups de recerca o les aportacions i les ajudes i les subvencions a grups de recerca de la Rovira i Virgili? De moment nosaltres intentem preservar-la, i és una perquè entenem que això és un valor que també genera diner. És a dir, no és només per què? Pues perquè aquests equips de recerca són competitius, són capaços de treure fons europeus d'Europa, diguem-ne. De fet, les universitats són també una font de riquesa. Quan ocupem una gran quantitat de gent, perquè ingressem de l'ordre de 5 milions d'euros en transferència a la nostra universitat per feines que fem a l'exterior, i això ens permet contractar gent, això a través de la Fundació URB i tal, i o atraiem fons europeus, diguem-ne, de projectes europeus. També aquest any la Covid ha sigut una oportunitat. Els nostres grups de recerca han ingressat 800.000 euros per projectes de recerca vinculats al Covid en tots els àmbits de coneixement, no amb l'àmbit mèdic, com podria pensar tothom, no? Amb l'àmbit mèdic, però també en l'àmbit del renaixement econòmic, amb l'ànim sociològic, amb l'àmbit de l'impacte amb el turisme. És a dir, que s'ha sigut també una oportunitat de captació de recursos nous. Uh-huh. Però sí que és veritat que la producció científica, per poder-la mantenir amb aquest nivell, necessita energia. L'energia l'estem buscant a Europa, evidentment. Ara li anem a preguntar si potser la via europea, els fons europeus, poden ajudar a la universitat. Bueno, sabeu àmbits. Tots que la universitat ara està promoguent aquesta, diguem-ne, vall de l'hidrogen verd per al nostre territori, no? Aquesta plataforma de l'hidrogen verd, que el que pretén és aglutinar i ser com un paraigües que abraci totes les iniciatives que pugui tenir el nostre territori sota la perspectiva d'aquest vector energètic que és l'hidrogen verd, no? Entenem que som una àrea on en tenim que rebre d'aquests fons, perquè és essencial. Tenim tota una indústria que necessitarà transformar-se energèticament, i som una mica, el dia 19 s'ha d'entregar aquests documents a Madrid, que i avui mateix, diguem-ne, a les 11, tenim una entrevista amb el Ministeri a Madrid, amb els tècnics, per explicar-los quin és el projecte aquí a Catalunya Sud, perquè vegin que aquest és una hub, és un nucli molt important on l'hidrogen verd, si som el magatzem de l'energia de Catalunya, doncs teníem que ser uh-huh. també el que desenvolupi la nova energia del futur que tenim que treballar tots plegats. Perquè la gent ens entengui, doncs, rectora, la plataforma, el projecte Hidrogen Verd Catalunya Sud, aspira a aquests fons europeus, a aquesta pluja de milions, si em permet també l'expressió sí, col·loquial, sí. Que arribaran a l'estat espanyol al llarg del 2021. Exacte, i aquí nosaltres, diguem-ne, l'únic que fem és aglutinar uh-huh. tots els projectes que
que tenen totes les indústries, el sector de la mobilitat, els autobusos que podran anar bellugant-se amb hidrogen, tot els, diguem-ne, hi ha tota una sèrie de projectes que emanen de tota la societat del nostre territori, que s'han unit sota aquest paraigües per dir som forts com a territori, no demanem projectes puntuals com una floreta només, sinó que això és un paquet, i el paquet de milions que belluga, doncs, evidentment, és un gran valor. A quants milions s'aspira? Bueno, ara estava pensant que m'acabaries demanant, i la veritat és que el número no el tinc en aquest moment, t'enganyaria si te'l digués, però jo crec que aspirem a... estem parlant de milers de milions, entens? Et vull dir-te que no és una tonteria el que es pretén fer aquí en un període molt, diguem-ne, no estem parlant per executar ja, vull dir, però sí que és... penseu que estem treballant amb tot el territori i amb totes les empreses del sector. Però també hem demanat fons per renovar la universitat com a institució, digitalitzar-la, modernitzar-la i tal. Hem fet una sol·licitud a la Generalitat. Aquesta és per ordre d'uns 103 milions d'euros amb diguem, la renovació, amb fer-nos més digital i tal. I també som els que hem sigut els promotors o els receptors de l'àrea 5G del Camp de Tarragona, no? I esperem que ajudem amb el nostre potencial, junt amb la Diputació, que sempre són els nostres socis, i els ajuntaments, a digitalitzar també el territori. No? És a dir, que aquest projecte també aspira a aquests fons europeus. Exacte. S'estan buscant la vida, en poques paraules. Bueno, doncs no parem, la veritat és que no parem. De totes maneres, i per acabar, rectora, tenint en compte el panorama econòmic tan negre que ens ha dibuixat, déu-n'hi-do la universitat com funciona, déu-n'hi-do la seva presència en els rànquings internacionals. És a dir, que malgrat les circumstàncies i un context tan complicat i tan difícil com el que provoca la Covid-19, la URB continua estant en punta en molts àmbits, no? Sí, a vegades diem som el miracle, no? Perquè en poc fem molt, però la veritat és que això es deu al capital humà que tenim. És a dir, les persones segueixen treballant, segueixen creient en la institució i apostant, i si no tinguéssim el capital humà que tenim, no podríem, i el que espero és que no se'ns desanimin pel camí, perquè clar, hem perdut almenys dues generacions de persones que no s'han pogut quedar a la institució, no tenir capacitat de treure talent, no tenir capacitat de fer gent estable a la plantilla, que se'ns van a l'estranger, i tota aquesta gent és pèrdua de recursos humans que teníem aquí molt bons, i volem atreure talent. Per atreure talent necessitem capital. Capital aquest sí que econòmic, perquè quan algú ve li has de poder oferir que tindrà possibilitats de desenvolupar-se, i nosaltres voldríem poder tenir aquest capacitat de ser tractors de més talent que fos el relleu generacional de molta gent que aquests grans rànquings se'ls deu a la seva dedicació, als grups de recerca que ells han anat cultivant sempre i que els han posicionat i ens han posicionat com a universitat. Un objectiu, un desig pel 2021? Uns 100 milions d'euros per la meva universitat. I una cosa més concreta i més factible? Sobretot destinats al capítol 1. Més factible. Bueno, pues que tots els esforços... No dic que els 100 milions no siguin factibles. Tots els esforços que s'han fet amb la plataforma Hidrogen Verd per la Catalunya Sud, aquest vall de l'hidrogen, que sigui una realitat, que sigui una realitat també aquests diners que hem demanat per aquesta modernització de la nostra institució. I sobretot, salut per tothom i menys Covid. És dir, demanaria un any lliure de Covid, seria el meu desig. Recuperant el que dèiem al principi de l'entrevista, creu que el 2021 recuperarem en part, no sé si tot, però com a mínim en part, l'ambient dels campus universitaris? Això esperem tots, tenim moltíssimes ganes, ja creixen masses herbes, no pot ser això. Així acabem. Rectora Maria José Figueres, rectora de la Universitat de Rovira i Virgili, gràcies per compartir aquesta estona en directe aquest matí de dilluns amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona. Que vagi molt bé, malgrat tot. Gràcies i bon dia. La rectora de la Universitat Rovira i Virgili, avui la protagonista del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.